Màquina automàtica de segellat de llaunes de paper d'alta velocitat. Tota la màquina té una coberta acrílica blava transparent, protecció múltiple, més bella i segura. La velocitat de segellat pot arribar fins a 50 llaunes per minut, alta eficiència de producció. El control servo de la màquina sencera fa que l'equip funcioni més segur, més estable i més intel·ligent. Es completen un total de 4 rodets de costura al mateix temps per garantir un alt rendiment de segellat. Aplicable a llaunes de llaunes, llaunes d'alumini, llaunes de plàstic i llaunes de paper, és l'equip d'embalatge ideal per a aliments i indústria.